Proinfants és una ONG del segle XXI compromesa amb la infància, que basada en una rigorosa comprensió i divulgació en el seu entorn del fenomen urbà i migratori, pretén aportar solucions a l'exclusió infantil a petita escala a 4 ciutats de 4 continents. Des de Proinfants volem donar testimoni de que si es comprèn el fenomen en el seu sentit més ampli, hi ha solucions possibles per incorporar la població infantil a la societat del futur, amb plenitud de drets i igualtat d'oportunitats. Estem compromesos amb la infància. Estem compromesos amb la seva educació. Proinfants, des dels seus orígens a l'any 2000, ha dipositat la seva mirada i està involucrada amb els infants més exclosos dels suburbis urbans de la ciutat de Mumbai. Allà, amb els Street Children dels slums indis, Proinfants va adquirir una gran experiència en projectes infantils vinculats i relacionats amb un moviment sociològic transcendental a l'inici del segle XXI, com és la transformació definitiva de les societats i el seu pas de l'àmbit rural a l'urbà. Arribarem al final d'aquest segle essent una espècie totalment urbana. Es produirà l'últim moviment de població d'aquestes proporcions i, de fet, els canvis que introduiran les vides de les famílies, que passaran de ser grans famílies agràries a petites famílies urbanes, posarà punt i final a un dels temes capitals de la història de l'home, el creixement sense atur de la població. Al 1950, 309 milions de persones vivien a les ciutats del món desenvolupat i el 2030 en seran 3.900 milions. Al 2008, exactament la meitat de la població mundial vivia en poblets, la majoria a l'Àfrica i a l'Àsia. En aquests poblets hi vivien quasi la totalitat dels 1.000 milions de persones més pobres del món. Les seves famílies subsisteixen amb menys d'$1 al dia. Però la situació està canviant ràpidament. Entre el 2007 i el 2050, les ciutats del món absorbiran 3.100 milions de persones. La població rural deixarà de créixer cap al 2019 i el 2050 s'haurà reduït en 600 milions com a conseqüència de la migració a les ciutats. El segle XXI és la nostra oportunitat per convertir l'última migració en una força de progrés durador que posi fi a la pobresa, amb una economia més sostenible i una vida rural menys dura. I això només s'aconseguirà si deixem d'ignorar aquestes incòmodes barriades de la perifèria de les nostres ciutats. Proinfants, en totes les seves actuacions a les ciutats d'arribada dels suburbis de Mumbai, Dakar, Medellín i Barcelona, vol donar suport a aquests canvis impulsant les actuacions i els projectes infantils d'aquelles associacions locals que amb els anys ha homologat i que acrediten en tanta eficiència la nostra missió i els nostres valors. Proinfants, des dels seus orígens l'any 2000 a Mumbai, ha anat adquirint experiència en l'atenció a col·lectius infantils en exclusió residents a les barriades urbanes fruit de la immigració d'origen rural i en aquests moments actua donant testimoni en 4 continents diferents que presenten idèntiques necessitats infantils i característiques sociològiques. Proinfants agrupa els seus 15 projectes vigents en 4 àrees de treball: acollida, educació, nutrició i sanitat. Aquests projectes es reparteixen entre les 4 ciutats on treballem i cada any la nostra junta els visita i supervisa sobre el terreny. Els costos del viatge van sempre a càrrec dels membres de la junta que els visiten. Aquests projectes beneficien pràcticament 1.000 nens i nenes. En acollida, amb quasi 200 beneficiaris, Proinfants treballa a Medellín i a Mumbai cofinançant centres de dia o petites residències permanents que acullen, protegeixen i fan reforç educatiu a col·lectius de nens i nenes en exclusió que provenen de les barriades on treballem. En educació, estem compromesos, a través de 4 projectes de beques, amb els adolescents que, provinents d'aquestes mateixes barriades, tenen ganes i voluntat d'acabar el batxillerat, però no els mitjans per fer-ho. És per això
que a Mumbai, Medellín i Dakar disposem de programes de beques per facilitar i assegurar que més de 120 adolescents puguin arribar al final del seu cicle educatiu. Són programes a mig termini que ens proporcionen grans satisfaccions. En nutrició, ProInfants està present a Mumbai i a Nou Barris, Barcelona, promovent 3 projectes de suport i de reforç nutricional i educatiu per a col·lectius molt específics. Finalment, a l'àrea de sanitat, amb més de 400 beneficiaris, donem suport i supervisem diversos projectes d'assistència sanitària en ambulatoris fixos o mòbils a través d'ambulàncies que recorren certs slums de Mumbai. També donem suport al mateix Mumbai a 2 projectes específics relacionats amb nens i nenes amb discapacitats físiques i psíquiques, finançant programes de rehabilitació i de cirurgia infantil reconstructiva. ProInfants actua en aquestes ciutats i en aquests projectes a través d'acreditades contraparts locals, entitats amb estructura organitzativa pròpia i amb personal autòcton. Cooperen en gran efectivitat gràcies al seu contacte directe amb la problemàtica que es viu en cada zona. Aquestes contraparts, conegudes i homologades successivament des de fa anys per ProInfants, són autèntics socis i col·laboradors nostres i constitueixen un element molt important de la nostra estratègia, ja que desenvolupen les activitats previstes en cada projecte amb la seva organització local, amb el seu propi personal tècnic i els seus voluntaris sobre el terreny amb gran eficàcia i resultats tangibles. La nostra relació amb aquestes contraparts supera en molts casos els 10 anys. Això vol dir que coneixem bé la seva transparència, el seu codi ètic, la seva qualificació professional i la seva situació econòmica que auditem i certifiquem anualment. A ProInfants ens sentim orgullosos d'aquesta relació, que garanteix als nostres socis i donants la inversió directa i eficaç de les seves aportacions. Diversos voluntaris nostres han pogut visitar sobre el terreny els nostres projectes i constatar tot el que aquí s'exposa. ProInfants compta amb una junta formada per 8 persones que es dediquen de forma absolutament desinteressada a dirigir la nostra associació i des de fa 5 anys disposa de manera gratuïta de la seva seu social i oficina d'atenció permanent al soci al Passeig de Sant Joan 97 de Barcelona. També a Barcelona incorporem a voluntaris que col·laboren activa i solidàriament en les nostres activitats de comunicació, sensibilització i divulgació. Cada any intentem estar presents en 2 o 3 fires solidàries a districte i també cada any organitzem un torneig de golf solidari. En dates assenyalades organitzem esdeveniments de sensibilització com conferències, concerts benèfics o sopars solidaris. El futur són els nens, i són ells qui ens impulsen en la nostra feina. ProInfants es compromet amb la infància, amb els somriures, amb els somnis i amb el futur dels nens i nenes. ProInfants, compromesos amb la infància.